un científic estudia qualsevol cosa, com per exemple la natura, per descobrir noves medicines. Observen el que hi ha al voltant, ho pensen i després pues, intenten treure conclusions. A classe estàvem treballant les plantes i pues, hem ido al CRAG. Bueno, para quien no lo sepa, es el Centro de Investigaciones de las Plantas. Hem experimentat les plantes mutants. I hem ajudat a dos científics, el Jaume i la Soraya. Haurem d'ajudar els investigadors amb coses que han de fer. Per tant, haurem d'obrir molt els ulls i observar molt allò que tenim davant. Els tomàquets! Havíeu vist alguna vegada una tomaquera? Sí! Per què creieu que treballen amb aquestes plantes i no, per exemple, amb un roure? Molt bones hipòtesis. Amb les lupes havien de mirar a veure quines eren mutants i quines no eren. Hem investigat, hem hagut de dibuixar-ho. Les plantes mutants no tenien quasi tricomes o en tenien poquíssims, però en canvi les que no eren mutants pues, creixien normal amb els tricomes i els pètals, les fulles normals i tot. Mola fer coses noves. Sientes una cosa que dius, he hecho una cosa nueva. Me ha gustado mucho. He aprendido muchas más cosas nuevas. Sí, m'ha agradat molt perquè jo, des de que era molt petita, m'ha agradat molt les plantes i de gran jo crec que em vull dedicar a això.